Catalina, Hola, què com tal? va? Com Va estàs? bé, Va va bé bé, tot? va bé tot. Ja t'he trobat Mira, enfeinada. sí, perquè he dit així faré un poc més de via, no sabia què havia de fer i he dit començaré a empanar l'endiot. Endiot amb batxar. Endiot en salsa i acompanyat amb figues, amb conyac i sucre. Idò, endiot amb filles. Sí, endiot amb figues, podem dir. Perfecte. Vale. Endiot amb filles. Són a Catalina Fiol i són la cuinera del restaurant Es Facer. El plat que m'agrada més menjar és el conill en ceba que fa ma mare. I el que m'agrada més fer és el frit de matances. Ingredients per a aquesta recepta. Bueno, els ingredients són endiot, que és el típic d'aquí de Lloret, pues, de sa cuixa, aquests són tallades de sa cuixa, se pot fer de qualsevol peça de sa endiot. Enfarinolat, llavors tenim sa ceba, bastanta ceba, tomàtiga nostra i llavors figues amacerades, que també són d'aquí de Lloretó. És brandi i llavors hi ha llorer i pinyons. I els I els condiments, normal, condiments, sal i exactament, prova. exactament. Perfecte, i doncs anem per feina, perquè ja el tenim, Vale, ja tenim l'endiot d'acord. enfarinat. Lo primer Doncs de tot, ah sí, un punt de foc, un poquet de foc, que sense que foc. sigui calent i podrem començar. Molt bé. Ara començarem a sofregir, fregirem l'endiot, A dins se li ha a acabat, dins sí, que oli, bé. ben calentet. Com és aquest típic endiot aquí a Lloret? Bueno, l'endiot ara ja ha passat un poc perquè la gent ja no fa els plats que feia un temps, però Lloret era criadero d'endiots. Ah, era criadero. Sí. Hi havia un parell de pagesos que se dedicaven a criar endiot. I principalment per Nadal, pues quan el mercat se feia a les avingudes, A la ciutat, a no? A ciutat, Palma. exactament, pues n'hi havia un que era principalment, que ja és mort, i era enviar el gelabert, li deien enviar el toloquando. I ell se dedicava a l'endiot. I a Palma tenia sempre com anat, total, li comprava l'endiot. I també hi havia altres grangers que també en contenien. Era un animal típic d'aquí. Ah, molt bé, molt Molts bé, molt dels bé. pobles veïnats també ja venien a Lloret a cercar l'endiot. Ah, la gent ja Sí, venia a posta a cercar els endiots a Lloret. exactament. Ah, molt bé, molt Sí, bé, sí. molt bé, molt bé. Ben sofregidet, Sí. Bueno, no importa molt, perquè com que llavors ara mateix s'ha d'acabar de coure dins la salseta, Val. pues no importa que estigui, basta que faci com les coses separat de la farineta Val, damunt. ho han de sellar, Exactament. Perfecte. I ara dins aquest mateix oli, Sí? hi sofregint la ceba. Sabadeta tallada ben fineta. Sí, la tallada petitona. Sí? Poden llevar un poc de força en el fogó, Va llevar un poquet de perquè si força. se ceba se fa massa aviat se crema. Afegirem la tomàtiga. Tomàtiga per endins. Tomàtiga natural, em queda Sí, clar això, eh? tomàtiga natural. Ratlladeta. Sí, res de tomàtiga empotada. Posarem el llorer. I els pinyons. I pinyons. Els pinyons els hi pot posar cadascun al seu gust. Hi ha gent que no li agrada molt, així està bé. Bueno, i aquí ho deixarem a gust, Exacte. del consumidor. Vale. Ara ja tenim el sofrit fet. Ben confitadet. Ben confitadet. I el passarem a sa greixonereta Molt bé. per damunt l'endiot. Oh, important que n'hi hagi, de sofrit. Sí. Que hi hagi quantitat de ceba. Molt bé. Ho hem de posar Exactament. muntes foc, Sí, en això? ara ho posem damunt el Ah, ja ho foc. podem canviar. Gràcies. I hi afegim una copeta de conyac. I llavors un poquet Per d'aigua. favor, Sí, li pot posar. me diràs Sí, prou, eh? sí. Així, ja Així, està bé. just que tapi, no? Exactament, just que tapi. I ara el deixem coure. I, home, ha de coure bastant de temps, perquè la petxuga, bueno, la cuixeta, ha d'agafar el Ja gustet. ha figut, I se la meleta colli... aquesta, què fa? És a dir, cocció, poc a poc, Poc a però... poc, lento, per mort de la ceba. Ara podem estar 20 minuts, més o menys. 20 20 minutets. minuts, lento, i que vagi coient. Val, I important. llavors ja està.
Ali, no? El tenim. Ja el tenim. Idoi, emplatat. Aturamos foc. Aturamos foquet. Tenim el plat a punt. Exacte. I tenim les figues. Les figues. Com s'han preparat aquestes figues? Bueno, les figues s'arreglen, se preparen un dia antes, amb conyac i sucre, molt de sucre. Se tapen i llavors, avui de matí, és de matí a primera hora, els agafades i els poses un poquet d'aigua, els afegeixes i els poses en el foc. Val, i se li dones una petita cocció. I lentament, pues, que vagin coient, exactament. Ah, val, més o manco que intens el tenim. Bueno, les figues ja han estat mitja hora. Mitja hora, de cocció suau, sí, no? Suau, sí, suau. Idò, eh? En diat i filles, combinació. Combinació total. No pot fallar mai. Anem a emplatar, idoi. Anem a emplatar perquè això no podem esperar més aquí, eh? La gola no pot més.